Bé, bona tarda a totes. A primer agrair la vostra participació en aquest acte, una tarda de dimecres doncs, que treballarem en bona companyia. I bé, jo sóc la Lídia Muñoz, sóc la regidora de Dones i Polítiques d'Igualtat a l'Ajuntament, actualment alcaldessa accidental també, per accident de l'alcalde, i vaja, el que em toca doncs, és donar la benvinguda en aquest acte, agrair, com no podria ser d'una altra manera, a la feina del Centre d'Estudis Comarcals i a l'Arxiu Comarcal, a la Conxita Sánchez, la presidenta, i a la Mariluz i a la Mercè, doncs, que també ens posarà, o explicarà doncs, aquest treball que ens presenta. I bé, dir que aquest acte doncs, és un acte emmarcat dins els actes commemoratius del dia 8 de març, el Dia Internacional de les Dones, i jo el que vull posar de relleu i que m'agradaria també transmetre és la idea de que no serà un 8 de març qualsevol, que portem molts anys reivindicant aquesta igualtat efectiva entre homes i dones, posant el feminisme a la taula, no? A l'agenda política, i que el que hem aconseguit aquest any és doncs, que entri directament també de manera mediàtica i de manera forta a nivell de reivindicació laboral, però també de cures, també de consum, i també és una, també el que estem cridats en aquesta vaga que toca tots els aspectes quotidians on les dones estem representades i on les dones tenim un paper rellevant. No? I el que el lema d'aquesta diada, que les dones ens plantem, de que si les dones ens aturem, s'atura el món, jo crec que serà doncs, un punt d'inflexió en la visió que els homes, no? Que ens han explicat la història habitualment, doncs, tinguin de les dones i del feminisme. I ho enllaço també doncs, amb aquesta visió del feminisme que sempre des de l'arxiu es tracta amb molta carinyo, no? I amb molta sensibilitat, i no només val, no és casual que la LUF ho tracti d'aquesta manera, perquè no és només vàlid ser dona, sinó que cal ser feminista per incorporar aquesta visió de gènere en tota la teva feina, no? Per traslladar aquest valor i aquesta sensibilitat en la recuperació i històrica i necessària de figures com la que anem a parlar avui, de la Pilar López Zapino i de moltes altres dones que han ocupat un paper rellevant en la història, però que no s'ha posat en valor després de molts anys. No? I la feina que fa aquí a l'arxiu, que fa el Centre d'Estudis, doncs jo crec que l'hem de posar en valor i que l'hem de tenir com a referència. A Sant Feliu ho fem també amb la beca Blanca Bardiera, en col·laboració amb l'arxiu des de fa anys, i jo crec que és una bona línia de treball que cal potenciar i que cal anar treballant. No només en la matèria històrica, sinó també totes les dones científiques, artistes, inclús ens han volgut vendre que les dones de la prehistòria no caçaven, no? Que també es quedaven a casa recol·lectant i cuidant la canalla i que no anaven a proveir el menjar, no? de la família, cosa que s'està demostrant que tampoc és cert. Igual que la prehistòria tampoc se'ns ha explicat de la manera que era, jo crec que doncs, feina com la que fa l'arxiu i fa el Centre d'Estudis doncs, aporta llum a la descoberta del paper real de les dones a través de la història. I agrair en general aquesta feina, que podria ser, no? Que el que entenem com un arxiu, com un contenidor de coneixement, no? I jo crec que la feina que fa l'arxiu és transformar aquest contenidor de coneixement en una transmissió de tots aquests valors i de tota aquesta recerca històrica i de com els documents i de com la història doncs, ens fa conèixer realment el que som avui i com ho podem transformar, no? aquest valor transformador també que té l'arxiu i la vostra feina. Jo ho deixo aquí, us animo a totes a participar demà a la vaga feminista. A les 12 farem la lectura del manifest, farem un manifest coral, no farem un manifest a l'ús. Volem que moltes dones amb moltes reivindicacions tinguin veu demà a les 12 a la plaça de la Vila. Parlaran dones dels sindicats, dones de treballadores de víctimes, dones que treballen en el CIE, que treballen amb dones víctimes de violència, estudiants, volem que parlin, doncs, que estiguin reconegudes totes les veus de moltes dones diferents amb moltes reivindicacions que tenen un eix vertebrador que és el feminisme i que són doncs, la lluita pels nostres drets i la nostra igualtat. Gràcies. A tu. Molt bé. Bé, ara parlarà la presidenta del Centre d'Estudis Comarcals, Conxita Sánchez, que és l'altra entitat que ha organitzat aquest acte, i també
De fet, l'ACA ha editat el llibre en el qual surt la biografia, no només de la Pilar, sinó també de l'Esteve Guarro, d'aquest període concret que en parlarem. Molt bé. Bona tarda i moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda. Gràcies a la Mariluz, amb la que treballem de manera plegada, no? El Centre d'Estudis i l'Arxiu Comarcal, intentem sempre fer activitats conjunta, i gràcies a la Mercè també, perquè ens deleitarà també amb la seva expertesa aquesta tarda, i per tant és molt important, i moltíssimes gràcies a la Lídia també per acollir-nos a la seva ciutat, no? I a la vostra. Com a presidenta del Centre d'Estudis, nosaltres tenim diverses línies de treball obertes sobre el tema, diguéssim que els moviments feministes i les dones són línies de treball que també nosaltres des del centre hem obert diverses recerques. Se va fer aquell famós llibre de les dones del Baix Llobregat. Ara s'està fent un estudi sobre lideratges femenins al Baix Llobregat, 40 anys de feminisme, i estem treballant en aquests moments i esperem que lo tindrem enllestit cap a la tardor d'enguany. I després participem també de manera ordinària amb la beca Blanca Barriera. Per tant, o sigui, aquest és un àmbit de treball que també és habitual i recurrent dintre dels àmbits de treball del Centre d'Estudis. En tot cas, l'acte d'avui per nosaltres també té el valor o el plus de que commemorem el 8 de març i, com deia la Lídia, no? Li dono tota la raó, crec que estem davant d'un 8 de març que serà diferent, un 8 de març que marca un temps d'inflexió i que hi haurà un abans i un després. I un abans i un després perquè el moviment feminista ha aconseguit, o sigui, no hem d'oblidar que, a més, van començar les latinoamericanes, o sigui, des d'Argentina l'any passat, i ha anat creixent i s'ha anat fent aquesta bola de neu, i ha posat les reivindicacions de les dones, les ha fet populars. O sigui, el feminisme i el moviment feminista han portat al carrer aquelles reivindicacions, les nostres reivindicacions, les han compartit i les han socialitzat. I d'alguna manera crec que això marca aquest moment d'inflexió, que tenim l'oportunitat, o almenys jo ho sento així, no? Com a feminista, l'altre dia escoltava una persona experta que parlava que estem en un feminisme, deia, de la segon, de la tercera o quarta onada. Sabeu que els feminismes els compten com onades, moments en els que creixen i després baixen i tornen a créixer. I deien que era una tercera o quarta onada de feminisme, no? I jo pensava que jo m'havia quedat en la segona, no? per la meva edat jo ja estava en la segona, no sabia que era la tercera o la quarta onada. Vol dir que aquesta onada d'alguna manera sí que ens ha sacsejat a totes i ha sacsejat al conjunt de la societat. I ha posat en evidència i ha fet visible les nostres reivindicacions i les nostres lluites. O sigui, el 8 de març havia acabat sent una diada molt, sobretot en els països occidentals, d'una manera molt testimonial, una reivindicació molt testimonial, i torna d'alguna manera a emergir agafant aquest caràcter més reivindicatiu, més de lluita. Per tant, anem a un 8 de març, que és un 8 de març de lluita, val? I crec que això és molt important. A més, que avui parlem i que avui estem aquí per presentar d'alguna manera el tema de... O sigui, la Mercè ens contextualitzarà i parlarem de la recerca col·lectiva de la Setmana Tràgica, que és una recerca que per nosaltres, per la gent del Centre d'Estudis, és molt important. Aquestes recerques col·lectives vol dir que són diverses les persones que es posen a treballar i a abocar el seu coneixement i la seva experiència i d'una manera conjunta. O sigui, les recerques són productes molt coral i molt participats, per tant, també té molt a veure amb la manera també de treballar de les dones i del moviment feminista. Per tant, crec que és molt important i, bueno, estic...
com a presidenta, sincerament, compartir la satisfacció d'aquesta recerca i que, a més, la Mercè ens ho pugui contextualitzar. I, a més, perquè tenim la sort també de que la Mariluz, la joia de la Mariluz, que ha fet aquesta recerca sobre el mestre Esteve, que ens porta a descobrir un personatge com és la Pilar López. Que ella el que ha fet ara és obrir una via de recerca, ha obert un camí, això que fem les dones, no? Primer obrim camí i, bueno, anem, i ara anem a caminar, bueno, però se necessita algú que primer tregui la brossa i que faci l'espai. I llavors nosaltres anem per aquest espai, per tant, això és molt important. Només dir-vos que, és que me l'ho he apuntat perquè no me'n recordaré, que diu la Montserrat Roig, que diu, si hi ha un acte d'amor és la memòria, i això és el que fem nosaltres avui, fem un acte d'amor, fem un acte de lluita i un acte de justícia, perquè recuperen a la Pilar López Apico. Res més que lo gaudiu i que ens anirem veient a la lluita. Esto es aquí. Bé, sí, ara es presento... Ja fet l'havia de presentar l'alcaldessa. No, la Mercè Renom és doctora en Història, ha estat la coordinadora d'aquesta recerca col·lectiva i, vull dir, té molts llibres, està fent investigació en un grup de recerca de la Universitat de Barcelona sota el tema de treball, gènere i institucions. I contínuament fa recerca, i no només recerca d'aquí, sinó que la presenta a congressos internacionals, l'escriu en francès, en anglès, és a dir, que tenim una persona de talla avui per presentar, doncs, aquest treball. Gràcies. Amb la Mariluz fa molts anys que ens coneixem i ja li es veu, no? I ens estimem. I... És veritat tot. Sí, i que... I des de que ens coneixem hem treballat molt animant-nos a fer recerca, animant-nos a avançar en projectes, i des del principi la Mariluz està en el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat i en les recerques col·lectives. És a dir, fa molts anys que hi ha estat molt positiva aquesta relació. I en aquest cas, en aquesta recerca col·lectiva, que és la novena, però no totes han estat publicades, la Mariluz hi va portar un tema que no és estrictament del Baix Llobregat i de la Setmana Tràgica, sinó un tema que està molt entrellaçat amb el tema de la Setmana Tràgica, que si cal després una mica ho sintetitzarem, que és el tema de l'ensenyament. Vosaltres sabeu que Ferrer i Guàrdia va ser una de les víctimes de la Setmana Tràgica. Havia de pagar algú, i aquest algú, a més, havia de ser algú, o van, diguem-ne, focalitzar-ho amb el tema de l'ensenyament. L'ensenyament, és clar, és la formació de les persones, la formació del sentit crític. En aquell moment era el laïcisme, perquè l'ensenyament del temps del Ferrer i Guàrdia era un ensenyament religiós, i a més un sentiment religiós tradicional, molt vinculat amb els poders polítics conservadors. Per tant, ensenyament laic, ensenyament lliure, i en aquest context és on la Mariluz ens farà veure la trajectòria d'uns mestres que es van situar en aquest context d'ensenyament diferent del que aleshores dominava Espanya i Catalunya. I la recerca de la Mariluz és important per això, perquè és un exemple concret, i justament és un exemple concret tan ben contextuat que ens fa veure millor com era, perquè és que es parla de l'escola laica i lo difícil que era implantar-la o la repressió que va patir, però quan veus la trajectòria d'uns mestres, doncs vas veient la dificultat on resideix, en què consisteix aquesta dificultat. I és interessant i important aquesta recerca pel Baix Llobregat, perquè finalment el mestre Esteve va venir a Sant Feliu i va ser un mestre, pel que jo sé, molt estimat, molt reconegut en l'Ateneu, i no tan sols hi venien alumnes de Sant Feliu. Jo coneixia una persona de Sant Joan d'Espí que venia a l'escola del mestre
el Tarrina. Sí. És de l'altre. És a dir, és important per això, però és important per Sant Feliu, però és important per la història en general. I és això el que nosaltres estem convençuts i per això treballem, que quan treballes coses concretes i treballes bé i contextues bé, és útil. Nosaltres dèiem la Setmana Tràgica, doncs se sabia molt de Barcelona, se sabia una mica més de Sabadell, se sabia d'algun altre lloc, del Baix Llobregat no se sabia res, com si no hagués passat res. Home, quan fas un llibre i analitzes i fas una aportació, aquell conjunt, ara la Setmana Tràgica del Baix Llobregat, ja és alguna cosa. Quan es parla de la Setmana Tràgica, si se'n torna a parlar d'aquí 100 anys, perquè això també va per onades, de 100 anys en 100 anys, doncs el Baix Llobregat ja hi serà. El context, jo crec, he pensat que la Mariluz ja té molt context en el seu article i en la seva narració. Peces que ens faran falta les podem comentar en acabar. Quan diem, ah, i això per què? O m'ha semblat que faltava aquesta peça. I és un context que no és català en general, comença a Sabadell, fa tot un territori, se'n va a les illes fins i tot, i per tant és un context d'àmbit català. I també m'ha semblat interessant remarcar que el mestre va néixer en una família de Sabadell, que Sabadell era un context i en un àmbit de Sabadell que era molt progressista, i en uns moments que Espanya i Catalunya, per tant, es transformava. És el sexenni democràtic, que diuen. És de 1868 a 1874. La reina va haver de marxar. O sigui, és un moment, 6 anys. Es va proclamar la república el 1873, el 74 aquella república va fallar, i el 75 torna a instaurar-se la monarquia. En aquell moment, aquella família tenia 2 o 3 fills, un dels fills és molt significatiu per la formació del mestre de Guarro, i en aquell context, doncs, i més altres amistats que ja ens anirà dient. I aquesta instauració de la monarquia el 1875 semblava que posava ordre, instaurava 2 partits que entre ells es tornaven, tal, i van passar una colla d'anys. La Setmana Tràgica és un esclat d'inconformisme respecte a aquella situació de contracció de possibilitats. El republicanisme havia estat molt important i no trobava les vies d'expansió, i finalment el 31 es proclama la Segona República. O sigui que, bueno, són períodes tensos, i en aquest context doncs passa el que la Mariluz ens explicarà. I després farem una mica d'un plibuits. Perfecte, molt bé, moltes gràcies. Bé, anem a començar. Bé. Bé, aquí teniu, a veure, com, això de la tècnica a vegades no saps mai. Aquí teniu a la Pilar López de Pino, precisament una imatge ja que està quan estava a Sant Feliu. Ella vivia davant de l'Ateneu en aquella època, en els anys 20 fins a que va morir, el 36, al carrer Vidal i Ribas, davant de l'Ateneu, on hi ha l'autoescola, que era en aquella casa justament, era Cal Let, dels masovers de Cal Major, de Cal Falguera, que llavors la tenien llogada al matrimoni. Bé, és que no coneixíem d'ella ni la seva imatge. Aquesta foto i altres fotografies me les va proporcionar el net d'ella, que viu a Venezuela, perquè es va exiliar, els fills es van exiliar, i em va proporcionar tot aquest material.
perquè crec que, a més de fer una recerca sobre dones com aquestes, és important explicar-les i divulgar-les per fer-les una mica nostres. Sobre els temes que parlarem concret avui serà sobre aquesta necessitat de recuperar dones ocultes de la història local, què sabem de Pilar López Zapino, no sabem molta cosa, i d'aquí que jo animo, veig alguna historiadora jove que continuïn la recerca, perquè és un començar, però les dades una mica les he organitzat i una mica les exposaré avui. Què és el projecte de l'Escola Moderna de Francesc Ferrer i Guàrdia, que és del projecte que ella va tenir, perquè ella era deixeble de Ferrer i Guàrdia, i la trajectòria professional d'ella amb la seva parella, perquè és quan sabem coses d'ella, malauradament és així. L'arribada d'ella a Sant Feliu de Llobregat i al final de la Pilar López. Bé, comencem una mica. Per què és important recuperar dones ocultes i sobretot per què les hem d'integrar en la nostra vida? Aquí poso dos exemples. Un d'ells és la beca Blanca Verdiera, que també la vam recuperar amb el programa de la dona i l'arxiu. Vam conèixer que hi havia una historiadora que havia trobat un procés de bruixeria del segle XVI a l'arxiu de la catedral, i vam considerar que podia donar nom a aquesta beca, i una dona totalment anònima doncs ara és tan coneguda que fins i tot dona el nom a un casal. És a dir, s'ha agafat aquesta dona com un referent, i com un referent feminista i combatiu, oi que sí, Maria? Doncs és perquè cal fer recerca i després cal divulgar-la, i aquesta una mica ha estat la idea del que fem a l'arxiu i amb el programa de la dona i amb el centre. L'altra dona també que hem recuperat, que era totalment anònima i desconeguda, és la Neus Miró. La Neus Miró també ara és significativa per la gent de Sant Feliu, dona nom a un centre, era a més una dona valuosa també, perquè era una de les primeres advocades de Catalunya, va patir molt especialment la repressió franquista, i doncs, quan una historiadora va començar a treballar les biografies de les dones col·legiades, les primeres dones col·legiades del Col·legi d'Advocats, la va descobrir i va venir a Sant Feliu i la vam ajudar, i va fer una primera elaboració de la seva biografia. Parlo de la Isabel Segura, que també ha fet un itinerari sobre les dones i l'ha inclòs. És a dir, mica en mica anem visibilitzant dones i les anem fent nostres. Ja estan incorporades en les dones de Sant Feliu, cada vegada doncs les donem més a conèixer, i això és una mica el que vull fer avui, començar a fer amb la Pilar López Zapino. Com comença la història? Doncs començo quan arriben aquí a Sant Feliu i després faig com una mena de trajectòria inversa, no? Aquí veieu l'Esteve Guarro, que era el mestre Esteve, la Pilar López, quan arriben més o menys a Sant Feliu. Arriben al mes de gener de 1910, quan reobren les escoles de l'Ateneu que havien estat tancades, també era una escola racionalista, i a motiu de la repressió de la Setmana Tràgica van tancar les escoles des del setembre per ordre governativa del 1909 fins al gener o així, i llavors l'entitat, l'Ateneu, intenta reemprendre una mica el projecte principal de l'entitat, que era l'escola, i demana a Esteve Guarro que vingui a Sant Feliu per fer-se primer càrrec com a professor de les escoles i després més tard com a director de les escoles. Ells estan fugint de tot aquest procés de repressió, alguns companys d'ells han d'emigrar. Ells aconsegueixen passar més desapercebuts, però vull dir, estan fugint perquè acaben de tancar una escola, l'escola de Lloret, per ser també una escola d'aquestes racionalistes. El mestre Esteve doncs va ser un mestre, ja dic, prou conegut, que va exercir a Sant Feliu fins l'acabament de la guerra. Després ell també va patir la repressió
i també va deixar d'exercir de mestra quan les escoles es van incautar per la parròquia. La parròquia va incautar les escoles i es va transformar les escoles de l'Ateneu en l'Acadèmia San Fernando. La Pilar López, quan va arribar aquí, també era mestra, però és molt desconeguda. Segur que no heu sentit parlar d'ella, o si heu sentit, poca cosa, no? Però quan va venir aquí, la seva trajectòria professional va canviar totalment. Però si recuperem la trajectòria anterior dels dos mestres, veiem que ella havia exercit amb ell i que havia treballat de mestra, i per això el va conèixer. El va conèixer perquè ella ja era mestra. Bueno, què sabem de la Pilar López? Va néixer el 14 de maig del 1983 a Múrcia. Això fa que sigui més difícil, doncs, veure la seva extracció social. Jo hi he estat buscant per internet si trobava dades a l'Arxiu Municipal de Múrcia, no he trobat. S'hauria d'anar a Múrcia per veure, doncs, l'extracció familiar que tenia, qui eren els seus pares, els pares els coneixem, però què eren, quina professió tenien, a què es dedicaven, quin paper cultural o sociocultural exercien allà, quant temps van venir. Vull dir, cal veure tots els seus antecedents familiars a Múrcia, que en canvi tenim molt ben definits en el cas del mestre Esteve, perquè a Sabadell, doncs, primer que és més fàcil consultar, i precisament i resseguit en els arxius municipals i en la Fundació Bosch i Cardellach, tota la trajectòria i tot el bagatge que tenia prèviament el mestre Esteve i d'on procedia. I en canvi, en el cas d'ella, ens faltaria fer aquest estudi. El que sí que sabem és que era una mestra de l'Escola Moderna de Barcelona, és a dir, en un moment concret arriba a Barcelona, molt jove. Vull dir, la primera informació que tenim d'ella té 22 anys, vull dir, quan ja està aquí a Barcelona. Desconeixem quan arriba. Seria qüestió de també anar a l'Arxiu de Barcelona. Jo vaig llançant pistes per si algunes persones volen continuar i seguint aprofundint amb la Pilar. I anar buscant a veure quan va arribar en els padrons, quan el full d'empadronament de quan ella arriba. Quan per primera vegada sabem d'ella és quan se'n va cap a Menorca, i quan es troba amb el mestre, amb l'Esteve Guarro, que ha anat a Menorca a dirigir unes escoles anarquistes que acaben de fundar, que fa poc que havien fundat el 1904. Quan sabem per primera vegada d'ella és del 1905, que Francesc Ferrer i Guàrdia l'envia a Menorca perquè doni també suport a l'altre mestre, que és en aquest cas el mestre Esteve, tirant endavant unes escoles que acabaven de crear. Segurament el mestre Esteve ja, i ella ja es coneixien d'abans, perquè tots dos eren deixebles de l'Escola Moderna de Ferrer i Guàrdia. Però quan comencen a trobar-se junts, potser ja eren parella, no ho sabem també, però quan comencen a viure junts és a Menorca, en aquesta escola. I quin és l'entorn de la parella, una mica sociocultural, polític, per entendre una mica la figura del mestre Esteve, i també per veure quines relacions tenien la parella amb l'entorn més natural de Sabadell, sobretot perquè continuaven relacionant-se amb gent de Sabadell i de Barcelona. Bueno, ja veieu que desconeixem els antecedents de Pilar López. I com algunes coses les ha comentat la Mercè, ell era de Sabadell, ell venia d'una extracció obrera també. Llavors, Sabadell llavors era la segona ciutat industrial de Catalunya, i en algun moment se li deia la Manchester catalana. La seva família, el pare era nuador, una especialització dintre del món tèxtil, ja tenia una certa qualificació professional i un cert estatus, i ell va a l'escola, va primer a l'escola Escolapis, vull dir, a una escola religiosa, però
en aquest, a mesura que es fa gran, té molta influència un germà seu, que és el Joan Guarro, que era 18 anys més gran que ell, que estava en un entorn ja més republicà, més, ja tenia, ja no era un obrer fabril, ja estava descrivent i era secretari d'un diari que, de Sabadell, que es diu Els Desheredados, es deia Els Desheredados, que és un diari que va tenir molta influència en una vaga molt significativa de Sabadell, que es diu la vaga de les 7 setmanes, una vaga molt important en la qual va tenir un paper molt destacat una dona, no sé si la coneixeu, una dona feminista del moviment anarquista molt important, que és la Teresa Claramunt. No sé si us sona la Teresa Claramunt. Vale. Doncs aquí surten alguns dels personatges de l'entorn de l'Esteve, que després va ser l'entorn de la Pilar. Per això, d'alguna manera, per parlar de la Pilar també haig de parlar de l'Esteve, perquè és inevitable, no? Aquí veieu una foto de la Teresa Claramunt, que és una de les líders més importants d'aquesta vaga, en la qual també va intervenir directament el germà de l'Esteve Guarro. Després veieu la foto del costat, aquesta d'aquí, que és la del Mateo Morral. Us sona el Mateo Morral? És un personatge que també va tenir una certa projecció, perquè era un anarquista d'acció directa. Era fill d'un industrial de Sabadell, d'un cert estatus elevat, però ell tenia unes idees totalment obreristes i anarquistes, i també estava per la revolució. I ell és el que va posar una bomba el dia del casament a Madrid d'Alfons XIII amb la Victòria Eugènia. Us sona el Mateo Morral? Doncs aquest és un personatge clau del cercle d'ells. Per això ho podeu veure, doncs amb qui relacionava aquesta gent. Nosaltres des de Sant Feliu desconeixíem molt la figura inclús del mestre Esteve d'abans, perquè quan arriba aquí arriben i es moderen. Lògicament la situació no permet una situació com havien patit, però ells estaven en el rovell de l'ou d'una sèrie de moviments realment molt significatius en aquests moments, i coneixien a gent realment molt, molt interessant, o que estaven actuant molt políticament i molt revolucionària. Després, els tres personatges que veieu eren del entorn directe del Esteve Guarro. Dic Mateo Morral, el Pau Vilà, aquest també us sona, el geògraf que va fer tot el tema de la divisió territorial, era mestre, és un personatge pedagog molt, molt conegut, amb molta projecció, i també era del cercle del mestre Esteve. I aquí veieu un altre personatge que era el que estava més íntimament unit al mestre Esteve i a la Pilar, i que és l'Alba Rosell. És un anarquista, també pedagog, també mestre, que va conviure molt estretament amb el mestre Esteve i amb la Pilar, perquè tant ell com l'Esperança era la seva dona, l'Esperança Figueres, que era una parella de mestres que eren íntim amics del Pilar, de la Pilar i de l'Esteve. I aquest mestre també era un mestre molt actiu, molt revolucionari. Ell, el mestre Esteve, abans de conèixer la Pilar, que era més d'un any més jove que ella, sabem per aquest mestre, per l'Alba Rosell, la seva trajectòria. Clar, ell ens parla de lo que havia fet el mestre Esteve, i sabem més coses del mestre Esteve que de la Pilar. I havia estat en escoles racionalistes i també havia estat en una escola moderna que es va fundar al barri de les Mallorquines de Montgat, que era un barri molt industrial i obrer, que precisament Rosell i el mestre Esteve doncs van ser mestres d'allà. Per repassar una mica l'ideari de l'escola moderna, que és l'ideari de la Pilar, perquè primer, l'escola moderna es funda en el 1901. Francesc Ferrer i Guàrdia la funda, rep una herència
important i fundar l'escola a Barcelona. Quin és l'ideari més fonamental d'aquesta escola moderna? La pedagogia llibertària. No tots els mestres, cal dir-ho, eren anarquistes. Jo crec que el mestre Esteve treballa en escoles anarquistes, però no era molt militant, com per exemple altres membres, perquè crec que ell no va patir la repressió tan directa, encara que estava en el cercle de tots aquests amics, perquè no es va comprometre tan públicament com altres, com el Mateo Morral o inclús l'Albal Rosell, que va haver d'exiliar-se. Bé, és una escola sobretot de base científica, racionalista, en un moment, com explicava la Mercè, en el qual l'Església Catòlica doncs era la hegemònica en l'ensenyament, i bàsicament doncs era una escola fonamentada en el càstig corporal i una sèrie de càstigs que aquesta escola doncs trenca amb aquest model. Sobretot, per exemple, la coeducació. Imagineu la coeducació en l'any 1901, el que podia significar d'avançat. Era una que s'educava a nens i nenes conjuntament. Coeducació de nens i nenes i també de classes socials. Això a vegades s'ha censurat perquè alguns sectors anarquistes han dit que s'havia de potenciar més l'educació obrera. Però Ferrer i Guàrdia era bastant partidari de que grups o persones de classes socials diferents doncs convisquessin a l'escola. El tema del foment de la higiene, llavors les escoles tenien un estat de salubritat terrible i és com molt avançat, no sembla molt evident, doncs en aquella època era molt avançat. El rebuig dels exàmens i el sistema de premis i càstigs entre la gent, me'n recordo fa uns anys que encara vivien deixebles del Ferrer, del mestre Esteve, recordaven el sistema que feien, que no tenien exàmens l'Ateneu, que presentaven els treballs, i vull dir, totes aquestes coses són coses que no totes, perquè clar, després la repressió va ser molt dura, però sí que van influir en l'escola de l'Ateneu, perquè algunes, la pedagogia i la forma de fer que havia après en l'escola moderna, el mestre Esteve la va transmetre també després a l'escola de l'Ateneu. Bé, aquí veiem el primer que es troben junts, no? És una escola que crea la Federació d'Obrers de la Isla de Menorca, en un barri de treballadors de Maó. Precisament un barri amb problemes de prostitució i d'alcoholisme, vull dir, allà realment se'n van com a fer una evangelització els dos, eren un barri realment difícil i van a introduir tota una sèrie de pedagogia racionalista i científica en un context molt obrer. I què era? Aquesta escola la pagaven per quotes una sèrie de socis, tenia com una mena d'associació, era una associació, la Federació d'Obrers de l'Isla de Menorca, que pagaven unes quotes i també es finançava a través de fer, per exemple, representacions teatrals, fer tòmboles, coses d'aquestes per recollir diners per poder doncs, pagar els mestres, que els pobres, la veritat, cobraven poc. No? Hi havia aquí el Joan Mir, el pedagog principal, que era un llibertari, anarquista i maçó. I bé, llavors el mestre Esteve se'n va allà quan el director anterior pateix també una repressió. Heu de pensar que els mestres canviaven molt, perquè com contínuament rebien repressions, tancaven les escoles, les tornaven a obrir, doncs anaven canviant molt i les feines els hi durava poc temps. Quin ideari era? Doncs ja hem vist, racionalista. A veure, aquí, racionalista, anticlerical, filoanarquista, tot i que ja us ho deia, no tots els mestres eren anarquistes i després tenien un currículum molt integral en aquell moment, doncs, de cultura general, de solfeig, piano, esperanto. Crec que la Pilar tenia un gran coneixement musical i un coneixement artístic. Crec que quan ella arriba és quan
quan es fan classes de piano, tampoc ho sé del tot segur, eh? També els testimonis del que vam fer en aquesta escola l'he pogut consultar a través de la revista de l'entitat, que va explicant doncs, quan arriba ella, i seguint tota aquesta revista del 1904 al 1907, pots veure la seva trajectòria una mica. Però aquesta revista està digitalitzada i és consultable per internet. Llavors cal també que per aprofundir més aquesta trajectòria segurament caldria veure a l'arxiu municipal, anar de Maó, anar a veure si tenen alguna documentació, tot i que no és una escola pública, era una escola d'una entitat, i caldria veure si es conserva la documentació d'aquesta entitat, que la qual cosa és bastant difícil. Bueno, allà es coneixen i sembla que es casen, això no ho sé molt segur, perquè també he estat seguint aquesta pista. Perquè és curiós, perquè resulta que aquesta Federació d'Obrers d'en Mahon era doncs, molt anarquista i a més una mica intolerant. Ells eren, no es podia ningú casar, i no sé si s'arriben a casar per l'Església, que és el que hauria de comprovar amb el registre civil, però es veu que formalitzen d'alguna manera la seva unió, tot i que segurament ells eren doncs, molt anticlericals, però potser volien formalitzar aquest casament. I el grup aquest dels obrers sembla que s'oposen a que facin això, perquè ells estaven molt en contra doncs, del matrimoni, de la família convencional, i per lo que es veu doncs, els hi censuren una mica això. Això és el que diu Alba Rosell, que en aquell moment, com tenen conflictes amb aquests obrers que portaven l'escola, doncs aquests obrers demanen a Ferrer i Guàrdia que els hi enviïn uns altres mestres que d'alguna manera siguin més de la doctrina d'ells, no? I llavors va Alba Rosell i l'Esperança, que eren amics d'ells, i pensaven anar cap allà quan precisament passa el tema de l'intent aquest de regicidi, és a dir, aquest, veieu el Mateo Morral, segur que aquesta imatge us sona una mica, i aquesta és de l'atemptat del matrimoni de l'Alfons XIII el dia del seu casament. Doncs aquest home doncs, fa aquest atemptat, i el que implica és una repressió molt bèstia d'ell, perquè precisament Mateo Morral era mestre de l'escola moderna, era el bibliotecari, i em sembla que també feia de traductor de llibres, d'alguns llibres de pedagogia que el Ferrer i Guàrdia editava cap aquí, i ell els traduïa, i llavors com era del seu entorn, doncs tots els mestres i inclús totes les escoles racionalistes doncs pateixen molt la repressió, i algunes les tanquen, després les tornen a obrir, i ells han de marxar, en aquell moment marxen de Maó, perquè just acaba de passar aquest atemptat. Bé, estan uns mesos sense saber on estan, i els trobem altra vegada, per altres fonts de memòries que ho citen, a l'Escola Moderna de Gràcia. És una escola dintre de les escoles de Ferrer i Guàrdia que ells van a portar, doncs, aquesta, reobren en aquell moment algunes escoles, entre elles la de Gràcia, i ells dos se'n van de mestres en aquesta escola. En aquell moment neix la seva filla, l'única filla que tenen, Nora, Leonora, Nora la coneixen així, i viuen a Gràcia. Llavors hi havia un entorn molt especial a Gràcia, també molt interessant, que si un cas després podem comentar, que és que allà en aquell moment a Gràcia també hi havia sectors molt progressistes, que tots ells estaven bastant relacionats, perquè persones que eren d'un moviment alhora pertanyien a diversos moviments. Per exemple, hi havia els moviments de renovació pedagògica, alguns d'ells, alguns eren, altres no, eren anarquistes, altres eren espiritistes, perquè curiosament
encara que eren anticlericals de la religió catòlica, tenien un sentit molt humanista i inclús espiritual del sentit de la vida, que això crida molt l'atenció perquè era una espiritualitat laica, d'alguna manera diríem laica, i estan arrelada amb tots aquests moviments, com per exemple els maçons, que també tenen com un camí espiritual que van seguint unes etapes, o com les escoles de teosofia. És a dir, en aquell moment es produeix un canvi dintre dels obrers, sobretot els obrers que tenen un sentit de classe, que estan en aquell moment, sobretot aquí a Catalunya, dins l'anarquisme, no tant el socialisme, i primer el republicanisme, que substitueixen tot aquest aparell religiós, que és dogmàtic, per altres formes d'espiritualitat, com poden ser la teosofia o l'espiritisme. I justament sembla molt estrany, però els primers moviments feministes de Catalunya estan vinculats a l'espiritisme. Això semblaria estrany, però no és l'espiritisme que veiem ara, cal contextualitzar-lo en aquell moment. És un espiritisme que és com un alliberament, és també un humanisme. Per exemple, una d'elles, l'Amàlia Domingo, que és una de les principals espiritistes, és una de les primeres feministes aquí a Catalunya. Neixen en aquest context. Després l'espiritisme va adquirir un to diferent, no com a l'origen, i desarrelat de tot el context en el que neix, i realment va canviar molt. També tenia un aspecte, en certa manera, internacionalista, d'aquí l'interès per fomentar l'esperanto com a llengua. Era una de les llengües que era una llengua creada per la suma de moltes llengües que s'ensenyava en les escoles racionalistes. Però aquí també els hi va durar poquet. El temps que van poder estar en aquesta escola va ser molt poquet, perquè llavors es va fer el judici del Mateo Morral, i també el judici, indirectament el primer judici de Ferrer i Guàrdia. Aquí el veieu quan el detenen, a Ferrer i Guàrdia, en aquell moment, tot i que en aquest moment no l'afusellen. I llavors hi ha una onada, una altra vegada, de repressió molt forta, tornen a tancar les escoles i tornen a tancar aquesta escola, que és l'escola de Moderna de Gràcia. El següent projecte educatiu, que és justament el que fan abans d'aterrar aquí a Sant Feliu, és l'escola horaciana de Lloret de Mar, i estan allà aquests dos anys, veieu, del 1907 al 1909. També és una escola de coeducació. Aquí segueix l'ideari de Pau Vila, que funda una sèrie d'escoles horacianes en diversos llocs de Catalunya. Aquesta escola ja no és tan anarquista, està més propera a cercles republicans, maçons també, inclús catalanistes, però ja no té una ideologia tan marcadament anarquista, sembla, perquè Pau Vila, tot i que era deixeble també de Ferrer i Guàrdia, va evolucionant cap a, sobretot, posicions no tan dogmàtiques en quant a l'anticlericalisme, i més neutres políticament, més pedagògiques, però més neutres d'alguna manera. Però tot i així sembla que ells no eren tan neutres com el Pau Vila, perquè Pau Vila, en les seves memòries, quan es fa referència a aquesta escola horaciana de Lloret, diu que s'ha apartat del seu ideari. És a dir, que d'alguna manera també és canyera, vull dir que també és molt anticlerical. Després ho veurem per què. És a dir, no és tant com l'anarquista, però tampoc és com la de Pau Vila.
Aquí veieu que reben adhesions de diverses escoles racionalistes i de persones republicans, inclús alguns catalans que no eren tan republicans, perquè Joan Maragall, per exemple, estava en una òrbita, inclús era creient, em sembla dir que ja eixamplen una mica més el ventall de persones que podrien donar suport a aquesta escola. Però a la propaganda que es fa per la matrícula d'aquesta escola es veu clarament l'ideari que tenia, en paraules textuals, respeto absoluto a hombres y ideas, no s'esmenta dones, sinó hombres y ideas, exclusión de todo tipo de dogmatismo o tendencia religiosa. Ells no feien religió, però en teoria eren indiferents a la religió, però ser indiferents a la religió, és a dir, no fer religió i no pronunciar-se, ja era molt en aquella època, era ser anticlerical, encara que no diguessin res. I després es veurà. Integrar i comú per als dos sexes, pel que fa a la moral, el que deien ells moral, o com diríem ara, ètica, no? Doncs envoltar els nens d'un tracte humà i afectuós. Això era molt en aquella època, eh? Penseu que els càstigs eren el més freqüent i la disciplina era molt, molt important. Excloure tot càstig temporal, considerava que els nens tenien unes facultats, i això està molt en consonància amb l'escola activa de després, que unes facultats que calia fomentar de manera personalitzada, és a dir, cadascú naixem diferent i cal, doncs, l'educació el que ha de fer és desvetllar aquelles coses o aquelles actituds que té la persona diferent una de l'altra, no? Vull dir, no uniforme, sinó cultivar la diferència, però alhora la sociabilitat i alhora també la tolerància. Això semblaria ara molt normal, llavors era una cosa super avançada, torno a dir, que era molt avançat. I pel que fa als aspectes intel·lectuals, clar, era molt important també en aquell moment, i fins no fa gaire, l'educació basada en la memòria, i aquí la és molt memorística, aquí la consideren una ciència auxiliar, entre altres coses, per fer l'aprenentatge, perquè l'aprenentatge passa per altres vies, sobretot per l'observació i l'experimentació. D'aquí totes les excursions científiques que fan, tot el contacte amb la natura dels infants, vull dir, això era molt, molt nou. Visites a museus, a fàbriques, és a dir, molt arrelar-se a la societat en la que vivien, i això era sobretot el que feien. Pel que fa als aspectes físics, doncs no es donava importància, ells feien passejades naturals. Mira, veieu aquesta foto que és de Lloret. Aquí es veu el mestre ensenyant una pedra, els hi estaven en una excursió científica, els hi estaven explicant, doncs, els minerals, imagino. Veieu nenes i nens, i allà veieu la mestra, la Pilar, que els acompanya, va ella com a mestra. I en una altra foto, que també és de la mateixa excursió, aquí ja veiem a l'extrem, veiem el mestre, veiem la Pilar, i al costat veiem la mare de la Pilar, la Dolores Zapino, i a coll té la nena, que és la Nora, la Leonora, que és la filla dels dos. I els veiem a Escuela Horaciana de Lloret de Mar, i mira, Paseo Escolar, és que no el veig gaire, Escolar 26/8 del 1908. Bé, aquest era l'horari que tenien, les matèries que tenien, clar, eren molt variades, física, química, zoologia, per una banda les experimentals, per una altra una branca molt important era tot el tema de l'art, dibuix artístic, dibuix lineal, la música, vull dir, era una educació molt completa, no? Les llengües, la llengua castellana, francesa i l'esperanto. Haig de dir una cosa, que llavors, en aquell any, el 1907, es crea l'Institut d'Estudis Catalans i els mestres no sabien escriure en català i encara no ensenyaven en català. El Ferrer i Guàrdia
no era especialment catalanista, i l'escola moderna, s'ha parlat molt d'ella, però no era una escola catalana. El tema de l'escola catalana és una mica després, és posterior, i precisament el mestre Esteve discrepava una mica del seu mestre, el Ferrer i Guàrdia, perquè ell sí que considerava que s'havia d'ensenyar en la llengua materna, en aquest cas en el català, i segurament que ells ja havien començat a introduir el català, tot i que la Pilar no era de llengua materna catalana sinó castellana, i no, habitualment ella parlava en castellà, després podia parlar en català, però la seva llengua no era el català. Bé, però aquesta escola també va tenir, doncs, l'oposició de les forces vives. Altra vegada passa el mateix. Hi ha una junta d'instrucció pública que s'oposa a aquesta escola, i l'escola tenia tots els permisos governatius, podia funcionar perfectament, però tot l'entorn del rector, una sèrie de dones van a fer recollir signatures per demanar que tanquin l'escola, i per parlar, jo crec que mogudes pel rector, per intentar, doncs, que tanquin l'escola. Veieu una mica, i ho aconsegueixen uns mesos, però després torna a obrir l'escola. Veieu una mica el que diu, quins són els arguments del rector, sobretot la religió, que no hi ha religió, i la coeducació, els dos pilars de lo que fan perillosa l'escola, perquè diu: prescinde por completo de la religión. Es cierto que dice que no la ataca por modo directo, ni la pone en controversia ni en entredicho, pero el mero hecho de manifestarse indiferente para con ella denota una oposición a sus preceptos que en modo alguno conviene que arraiguen en los corazones de los niños llamados a ser otro día ciudadanos de una nación eminentemente católica. Això per una banda. Més curiós és l'altre fragment, que diu el següent: considerando bien fundadas las razones de carácter moral y jurídicas en que se basa la escuela para manifestarse opuesto a la concesión que la simultaneidad de los dos sexos que patrocina y consiente lamentada escuela y la circunstancia de estar inmediatas y contiguos los dos lugares excusados, los lavabos, puede ser un incentivo a los vicios y malas pasiones. Aquest era el discurs dominant d'aquell moment. Però tornen a aconseguir que l'escola s'obri, però llavors ja hi ha els fets de la setmana tràgica, que suposa ja el tancament definitiu d'aquesta escola, perquè hi ha una gran reacció, aquesta vegada molt més forta que les altres vegades que ja havien estat importants, i que tanquen totes les escoles racionalistes d'aquell moment, i l'afusellament de Ferrer i Guàrdia, i la parella ha de deixar Lloret de Mar, i estan uns mesos així que no sabem molt bé què passa amb ells, fins que arriben a Sant Feliu, a l'escola de l'Ateneu. L'escola de l'Ateneu llavors estava al carrer Pou de Sant Pere, on després va estar el centre parroquial, aquí a l'escola, al carrer Pou de Sant Pere, que des de la fundació està aquí fins als anys 20-23, crec, més o menys, que construeixen la seu del Vidal i Ribas. Ells viuen a la carretera, em sembla que més o menys a l'alçada d'allà, potser més cap a Molins, i van a fer-se càrrec, i el que han cridat és el mestre Esteve, primer perquè faci de professor, i com ho he comentat, i després com a director. És curiós, i una cosa que em va sorprendre és que aquests mestres no tenien, la majoria d'ells, uns ensenyaments reglats, perquè ells estaven en contra de l'ensenyament reglat, precisament perquè del que ensenyaven a la normal, a l'escola de magisteri, perquè era totalment el que ells combatien, un ensenyament memorístic basat en la religió, vull dir,
ells no anaven a aquesta escola, es formaven a través de l'escola moderna. Però clar, després per exercir cada vegada més els hi demanen una titulació oficial. I el mestre Esteve l'havia fet, però no l'havia acabat d'examinar-se. Després entra primer com un profe normal i després quan s'examina li donen el títol i el fan director. Però a la Pilar ja acaba la seva vida professional, perquè amb ella ja no l'agafen. Jo he buscat a l'arxiu de la universitat el títol del mestre Esteve i sí que l'he trobat, el d'ella no l'he trobat, no sé si el tenia, és possible que no el tingués. De totes maneres, en aquell moment tampoc hi havia escola de mestre de nenes, eh? Hi havia des de mil... primer l'Ateneu es funda per fer d'escola d'adults de nocturna, eh? És el paper fundacional, que és la primera escola. En el 1893 es crea l'escola diurna de nens i les nenes també podien anar a vegades a repàs. És possible, i això també s'hauria d'acabar de mirar, jo no ho he vist en la documentació de l'Ateneu, però voldria mirar-ho amb més deteniment, que pogués ella fer classes nocturnes, perquè eren unes classes menys formalitzades i podria ser que ella estigués d'una manera més informal. Però està clar que nens i nenes ja no es podia fer, perquè ja no era una escola de coeducació, ja no estaven junts, i quan es crea l'escola de nenes de l'Ateneu és ja en els anys 20, vull dir, i quan ella ja és més gran. Però bueno, què passa a partir de llavors? Clar, ells venen d'un periple, ja veieu, molt atzarós, vull dir, havien canviat de moltes escoles, els havien perseguit, i llavors arriben aquí i diuen, aquí ara va en sèrio, aquesta repressió ja no és com abans, aquesta repressió ja és una gran repressió, i intenten d'alguna manera moderar-se. Paral·lelament l'Ateneu també havia tingut, com l'havien tancat, una forta, havia patit molt la repressió, també intenta moderar-se, d'aquell Ateneu Libre del Llobregat, que era el nom que va rebre, perd a partir de 1918 el nom de Libre i es transforma en una escola en la qual van no només els fills dels obrers, sinó de diverses classes socials, ja més variada, perquè a més l'escola agafa molt de prestigi amb la docència del mestre Esteve i hi ha molts nens que es volen matricular, com explica, vull dir, perquè el mestre Esteve és un gran referent. Aquí veiem el matrimoni amb la seva filla i la mare de la Pilar. Bé, no poden aplicar l'ideari de l'escola moderna, però ja el mestre ja estava impregnat de tot aquest coneixement i pedagogia que li venia de l'escola moderna. I llavors, bueno, ella sembla... després què passa? En aquells moments tots els mestres de les escoles racionalistes doncs van patir una època de dificultat. I llavors utilitzen una sèrie d'organitzacions i associacions per organitzar-se. Entre elles doncs, es crea l'Associació de Professors de los Centros de Cultura de Catalunya i de los Ateneos, que és on una mica estan tots aquests mestres doncs, associats per protegir-se d'alguna manera. I aquest centre estava precisament on hi ha ara no sé si hi és encara, el Museu de la Indumentària, ara l'han canviat també. No hi és, però havia estat. El Museu Picasso, Sí, allà estava, era l'Ateneu Enciclopèdic també, que allà era la seu d'aquesta associació, i el mestre Esteve va ser president d'aquesta associació. I vull dir que era un dels vehicles que tenien, perquè penseu que venen aquí un poble, que era un poble, vull dir, unes persones d'alguna manera amb idees tan avançades, amb una societat tan rural, encara que era ja industrial, però vull dir, tan de capelletes i tan estreta, doncs ells d'alguna manera han de relacionar-se amb gent més similars amb ells, no? Una via és aquesta associació, i una altra doncs, que tenen contacte també amb alguns mestres que tornen de l'exili, per exemple l'Alba Rosell i l'Esperança,
que, i mantenen sobretot també els cercles de Sabadell que estan encara doncs, dintre de l'òrbita més republicana i tal. Clar, tot això queda molt més tapat a partir de la dictadura de Primo de Rivera, que queda tot molt més reprimit, no? Aquí l'interessant és que hem mirat tot el butlletí aquest d'instrucció popular i he vist que surt com a sòcia la mestra Pilar López. És a dir, que encara era mestra, encara que no estava a les escoles, doncs era mestra perquè està aquí associada. Si tu mires el padró d'habitants, posa sus labores o sus sexo, vull dir, que però els padrons d'habitants normalment no recollien les feines que feien les dones, però en canvi aquí t'està dient que d'alguna manera era mestra. No sé si a través de l'escola nocturna o el que sí és segur era a través de les classes particulars que feia a casa seva, i que era d'alguna manera el que la té en contacte amb la professió. I aquí és on entra el testimoni oral que quan vaig descobrir a la Pilar López, encara vivia la Joana Raspall, i de seguida vaig pensar que segur que la Joana la coneixia, entre altres raons perquè eren veïnes, vivien al costat, perquè quan es construeix, ja ho he dit, quan es construeix la seu de l'Ateneu, passen de la carrer Laurea Miró a viure davant, i llavors per força l'havia de conèixer. I llavors quan la vaig descobrir va ser quan vaig fer una sèrie d'articles per internet, i era el 2008, i li vaig demanar a la Joana que em parlés d'ella, si la coneixia, i sí, la coneixia. Vull dir, jo la desconeixia totalment, però no havia sentit ni llegit res parlar d'ella. I ella em va dir que l'havia tingut de mestra quan la Joana tenia entre 10 i 11 anys. Clar, els records d'ella eren records d'una nena i la veia estranya. Clar, em va fer gràcia una mica del testimoni que deia. Diu, ella i la filla Nora, aquí veieu, mira, la Joana Raspall és aquesta d'aquí, disfressada en un carnaval. Veieu aquesta de noi? El del mig és un amic que està disfressat de no dona, i la de la punta és la Nora, que és la filla de l'Esteve i de la Pilar, que era una mica més, bueno, bastant més gran. Va néixer el 1907 i la Joana va fer el centenari el 1913, vull dir, bueno, el 2013, va néixer el 1913, vull dir, es coneixien, eren veïnes, no especialment amigues, perquè després diu que no relacionaven amb ningú, però diu, mira, veieu, diu, era una dona esquerpa, era molt estranya, molt sèria, no la vaig veure riure mai. Realment ella havia patit molt, i el que no sabem, perquè clar, darrere d'aquesta cosa que sobresurt de la seva vida, segur que hi ha molts patiments que desconeixem, no? I coses que li van passar. Diu, vivia apartada de tothom, no tenia amigues. Era totalment diferent. Com podia ser amiga de la gent que vivia aleshores a Sant Feliu? Vull dir, era gent molt pagesa, clar, ella era diferent. La vaig tenir de professora de classes particulars dels 10 als 11 anys. Les classes les feia a casa seva, a Caldet, propietat després d'uns antics masovers de Can Falguera, al carrer de Vidal i Ribas, al costat de casa meva. Érem unes 5 o 6 noies. Clar, jo quan em va dir, jo ja m'havia fet la pel·lícula de la Pilar, me la imaginava. Clar, quan algú et parla d'una persona que tu t'has fet, clar, tu has vist tot el que havia fet i que et fa aterrar, és una mica una decepció, no? Una mica, perquè també has de pensar quines idees tenia la Joana en aquell moment. Jo vaig pensar que la Joana es podia haver relacionat amb ella també fruit del seu pare. El seu pare també era republicà i en uns anys va ser membre de la Junta de l'Ateneu i estava pròxim a aquests sectors més de lliure pensaments, més àcrates, més que àcrates, perquè aquest no era àcrata, era republicà, més doncs d'alguna manera anticlericals i tal. Que això a Sant Feliu hi havia homes així, però dones no. No hi havia dones republicanes molt destacades, almenys quedaven molt
desapercebudes. Si tenien aquestes idees, no feien ostentació, no? Clar, aquesta dona estava sola a Sant Feliu i per qualsevol altra persona era un, com un bitxo raro, segur que era una dona estranya. I si a sobre doncs era una mica esquerpa, i llavors quan va veure la Joana, me'n recordo, la meva decepció, va pensar, perquè la Joana una mica era així, va buscar una cosa que d'alguna manera em congraciés amb ella i amb la Pilar, i em va dir, tot seguit em va dir, quan vaig anar a casa, em va explicar aquest detall, no? Diu, quan vaig anar amb la meva mare a demanar-li per l'horari de les classes, ens va dir que des de, que l'horari era des de les 10 fins a 11:45. Va dir que ho feia així perquè algunes de les nenes eren filles de treballadores de fàbrica i havien d'arribar a casa mitja hora abans que les seves mares per poder tirar la col i la pilota a l'escudella per al dinar de la família. Llavors les fàbriques plegaven a les 12. Amb aquesta resposta em va semblar que pensava en les necessitats reals de les seves alumnes. Vull dir, d'alguna manera li va donar una cara amable, a la Pilar, que la recordava com tètrica, en un record infantil de la Joana. Clar, la Joana sí que era de missa i, vull dir, la va recordar tètrica. Però ella, insisteixo, ella i la Nora eren lliures pensadores i no anaven a missa. Diu, la Eleonora, que era la filla, diu, era una noia molt simpàtica, molt moderna, però no tenia amigues a Sant Feliu. Estava sola, també com la mare. Va fer la carrera de piano i també va ser, durant un temps, mestra de música de les escoles de l'Ateneu. A mi em va fer classes de piano. Després es va marxar, es va casar, va marxar de Sant Feliu, es va casar amb un home de Sabadell, que després el fill d'aquest matrimoni és el que m'ha proporcionat totes aquestes coses. Però clar, aquí hi ha una cosa que ens omple el cas de la Pilar, com era, fins a la seva mort. És a dir, la llicència d'enterrament de la Pilar Gòria. Ella mor en un col·lapse cardíac dies després de la victòria del Front Popular, de les eleccions del 36. Mor d'un col·lapse, ella ja no viu la guerra. Però l'interessant és que no sé si es veu, Nicho Vell, 789, entierro civil. Ella no va trepitjar l'església i era la voluntat d'ella de no trepitjar l'església, d'enterrar-la a la zona civil del cementiri que llavors hi havia i que fos realment un acte laic. I la llicència d'enterrament ho acredita. I això contrasta amb una altra cosa que li va passar al mestre després, i això et mostra que ella realment era l'anticlerical i era la realment dura, no? Bueno, crec, que potser el mestre Esteve, com havia hagut de ser director de les escoles, clar, era una persona que havia de fer una vida més social, havia de contemporitzar molt, havia de prescindir una mica de certes idees, sobretot de caràcter, per poder subsistir, però sembla que ella es va mantenir lluny per una raó. Perquè aquí veiem una foto de mestre Esteve, després ja bastant gran, i va morir l'any que em sembla que va morir tot l'any. I aquí teniu a la mestra, a la segona dona d'ell. Després de la mort de Pilar López, es va tornar a casar. I es va tornar a casar amb la mestra que feia aleshores de mestra de l'escola de nenes, de l'Ateneu. I amb ella va seguir treballant fins a l'any 39, que van tancar les escoles de l'Ateneu quan la victòria franquista, és a dir, quan tanquen l'Ateneu, l'entitat, i incauten les escoles. I llavors, aquesta mestra, que és la Maria Pera, tot i que també va ser mestra i de l'escola catalana, i era una mestra activa perquè va estar en el CENU, que era l'escola de l'època de la República, doncs li va demanar o li va exigir al mestre casar-se per l'església. Aquesta sí. I es van casar per l'església
a l'any 38 d'amagat perquè estaven en plena guerra civil quan casar-se per la Iglesia, Església havia de fer-se d'amagat perquè no es podia casar per lo civil. És a dir que segurament això no diu res en contra del mestre Esteve, vol dir que era un home molt tolerant i que acceptava el que deien les seves dones, però que les dues dones d'alguna manera eren ben diferents, tant la Pilar com la Maria. Aquí veieu una foto de les nenes de l'època de la República, que eren les nenes que va donar classes la Pilar i la Maria Pere, que també la van, malgrat aquestes idees religioses, ella també va ser represaliada i també va deixar d'exercir, ja no va tornar a treballar. I bé, això és més o menys el que... No sé si m'he estès molt, perquè jo m'apassiono. Bueno, sí, Déu-n'hi-do, eh?